Diumenge, darrer dia de la Festa Major de Valldoreix. El bon temps ha acompanyat la caminada popular que aquest any s'estrenava pels boscos de Collserola. Els més petits han gaudit d'una nova jornada de jocs al carrer i de Festa de l'Espuma. A la plaça del Casal, els artesans de Valldoreix han presentat les seves obres. Artesania que ha comptat amb la companyia de la jornada castellera en la que els gausacs, acompanyats dels xics de Granollers i els marrecs de Sal, han descarregat el 4 de 8, el 7 de 7 i el 5 de 7. I s'han quedat en un intent amb el 2 de 8 en folre i la torre de 8. Mentre s'aixecaven els castells, al pati de Ferran Clua ja es preparaven els ingredients del concurs de paelles de Festa Major. Una passada, eh? Jo no tinc alternativa, eh? Va tirada. Durant tot el cap de setmana de Festa Major s'han celebrat diversos campionats esportius de tennis, pàdel, vòlei platja... La Festa Major de Valldoreix d'aquest any s'acomiada amb un gran èxit de participació de tots els actes que ha deixat petita la Sala del Casal de Cultura, en la que el grup de teatre Espiral hi ha representat l'obra de Ramon Folch i Camarasa, El Jardí del Pi, amb la presència de l'autor. I és com tothom, una guisa infecta! Però és que no es pot, ni tan sols plorar a gust! Ja ho sé! Volia que li digués, som pare de Megui. I si algú cinc circula cada dia. I jo em caos les distàncies al monestir. Però... Vostè per putejar-me no és ningú.